Bé, doncs donem inici amb aquest ple d'investidura. Bona tarda a tots. Passarem llista, primer que res, per a veure quins regidors estem aquí a la sala i quins regidors estan connectats. Senyor Josep Jordi Ribalta Roig. Hola, bona tarda. Bona tarda. Maria Fuster Marçal. Bona tarda. Daniel Not Vilafranca. Ariana Salla Gallar. Bona tarda. Bona tarda. Maricel Viladoms Bellar. Bona tarda. Josep Ramon Ferran Bellar. Bona tarda. Maria Eugènia Porqueres Giner. Hola, bona tarda. Bona tarda. Salvador Noguera i Vilalta. Bona tarda. Montserrat Casal Serrano. Bona tarda. Enric Cañero i Sandra. Bona tarda. Bona tarda. I Marta Eugell i Mònico. Bona tarda. Bona tarda. Doncs una vegada ja passada llista, donarem l'inici i passo la paraula al senyor secretari perquè continuï el ple. Hola, bona tarda. Ara bé, la present sessió és presidida inicialment per l'alcaldessa en funcions, la senyora Núria Palau i Minguell, assistida pel secretari de la corporació, jo mateix i el Xavier Bersó. El primer punt de l'ordre del dia és la presa de possessió del regidor senyor Oriol Satorra Mateus, que és a la sala i m'ha fet entrega el DNI i la credencial. Per tant, atès que la vacant produïda per la renúncia com a regidor del senyor Enric Mir Piferrer, que va ser acceptada en el plenari de la corporació el passat 31 de juliol de 2021, es va demanar a la Junta Electoral Central la credencial de la persona que ha d'incorporar-se a l'Ajuntament de les Borges Blanques com a regidor, de conformitat amb l'ordre de la llista electoral del partit Junts per les Borges Blanques. S'ha rebut la credencial del senyor Oriol Satorra Mateu i aquest ha presentat a la secretaria, i així em dono fe, la corresponent declaració de béns patrimonials i activitats segons preveu la normativa vigent. El senyor Oriol Satorra Mateus m'ha entregat la credencial i el DNI i a continuació procedirem a efectuar l'acte de promesa o jurament del càrrec per part d'aquest nou regidor. Si sou tan amable, senyor Oriol Satorra, d'aixecar-vos. Us podeu aixecar, sisplau. El podeu enfocar, sisplau, que així ho veurem els que no som aquí, eh? Gràcies. Anem, que et passejarem. Per imperatiu legal, Jureu o prometeu per la vostra consciència no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de les Borges Blanques amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? per imperatiu legal, ho prometo. I per convicció i expressió democràtica a la voluntat ciutadana i al mandat de l'1 d'octubre, declaro que ajudaré i treballaré pel benestar i la igualtat per un poble socialment just, econòmicament pròsper i ambientalment sostenible. Gràcies. Bé, presa de possessió del regidor del Satorra Mateus. Segon punt és, en aquest cas, elecció d'alcalde, alcaldessa i presa de possessió del càrrec. Bé, en aquest punt em correspon donar lectura al contingut dels articles 196 de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general, així com part de l'article 40 del vigent Reglament d'Organització i Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals. L'article 196 de la llei diu que en la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde d'acord amb el procediment següent. Tots els regidors que encapçalin les seves llistes corresponents podran ser candidats. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. Si cap d'ells obté aquesta majoria, el regidor que encapçala la llista que ha obtingut més vots populars al municipi corresponent és proclamat alcalde. En cas d'empat, es resoldrà per sorteig. L'article 40 del Reglament d'Organització i Funcionament diu que l'elecció i destitució de l'alcalde es regeix pel que disposa la legislació electoral, sense perjudici de l'aplicació de les normes relatives al règim de sessions plenàries de l'Ajuntament. Qui resulti proclamat alcalde prendrà possessió davant del ple de la corporació d'acord amb la forma general establerta per a la presa de possessió dels càrrecs públics. En tot cas, el que interessa ja està llegit. Igualment, i és important aquí remarcar-ho, i tal com ha fixat la Junta Electoral Central,
en reiterats acords, en cas d'elecció d'alcalde o alcaldessa per vacant, que és el cas que nosaltres ara ens ocupa, no cal constituir mesa d'edat i la sessió ha de ser presidida per la persona que desenvolupi l'alcaldia en funcions, llevat que sigui candidata. En tant que no em consta renúncia per part de la que ve a la llista, senyora Núria Palau i Minguella, entenc que en aquest punt passa a presidir la sessió el segon tinent alcalde, el senyor Jordi Ribalta Roig. La Junta Electoral Central té estipulat en aquests acords. La sessió per a l'elecció d'alcalde haurà de ser presidida pel primer tinent d'alcalde i en el cas de ser aquest candidat a l'alcaldia, que és el cas, pel segon tinent d'alcalde, i si no, pel regidor de més edat. D'acord? Igualment, en aquest punt m'agradaria matisar una cosa, igualment cal dir que per a l'elecció de l'alcalde normalment s'ha utilitzat la votació secreta. Atès que actualment les circumstàncies ens deriven que els nostres plens es realitzen telemàticament, l'elecció per vot per secret se fa impossible. En aquest cas el que farem és una votació nominal. Per tant, el president cridarà persona per persona i la persona li demanarem que respongui quin dels candidats vol votar. De les persones que han encapçalat les llistes electorals són Junts per les Borges Blanques, serà la Núria Palau Minguella, i per Borges per la República són primàries acord municipal, el Josep Ramon Ferran Velar, si no renuncia a la seva candidatura. Si no manifesta renúncia, nosaltres renunciem. Val. Per tant, l'única persona candidata a l'alcaldia serà la Núria Palau Minguella, d'acord? Doncs si és tan amable i passar a votació, sisplau. Procedem a les votacions nominals. Començarem pel senyor Josep Ramon Ferran i Velar. La votació. Maria Eugènia Porqueres Giner. Vot en blanc. Salvador Noguera i Vilalta. Montserrat Casals Serrano. Enric Cañero i Sandra. Vot en blanc. I Marta Urgell i Mònica. Vot en blanc. Sí. Ara procedim als grups de Junts. Núria Palau i Minguella. Núria Palau Minguella. Maria Fuster Marçal. Daniel Not Vilafranca. Núria Palau Minguella. Ariana Salla Gallar. Núria Palau Minguella. Maricel Viladons Bellar. Núria Palau Minguella. Oriol Satorra Mateus. I jo mateix, Jordi Ribalta, Núria Palau i Minguella. Secretari ens donarà els resultats. El resultat és Núria Palau Minguella, 7 vots. Vots en blanc, 6. Atès que la candidatura de la senyora Núria Palau i Minguella ha obtingut la majoria absoluta dels vots dels regidors i regidores de la corporació, de conformitat amb el que hem previst a l'article 196b que he donat lectura abans, és proclamada alcaldessa electa de l'Ajuntament de les Borges Blanques la senyora Núria Palau i Minguella. Tot seguit passarem a la presa de possessió de conformitat amb l'article 18 del reglament del decret legislatiu 784/1986 i el 40.2 del reglament d'organització. D'acord? Senyora Núria Palau i Minguella, accepta vostè el càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de les Borges Blanques? Sí, l'accepto. Espero que respongui a la formulació de jurament o promesa legalment prevista a continuació de l'informe. Jureu o prometeu per la vostra consciència de no complir fidelment amb les obligacions del càrrec d'alcaldessa de les Borges Blanques, en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, ho prometo. I per convicció i expressió democràtica a la voluntat ciutadana i al mandat de l'1 d'octubre, declaro que ajudaré i treballaré pel benestar i la igualtat per un poble socialment just,
econòmicament pròsper i ambientalment sostenible. Moltes gràcies. D'acord, moltes gràcies. Núria, et faig entrega d'aquest símbol representatiu de la nostra ciutat. Aquesta vara pot tenir molts significats, entre ells poder. Però per nosaltres el que representa és cultura, pau, justícia social, equitat, igualtat, diàleg, compromís i lluita. I per això també et demanem el que representa aquest símbol. Es transformi en bé per a les Borges Blanques, en benefici de tots els ciutadans i ciutadanes i que continuï estant al costat de les persones. Només queda desitjar-te molta sort aquest nou camí i moltes felicitats. Moltes gràcies. Accepto aquesta vara, el que ella significa, i espero estar a l'alçada de ser una digna representant de que m'hagis donat sort. Bé, ara voldria donar les gràcies als membres companys de consistori per la votació d'aquest vot en blanc i voldria passar-los la paraula per si volen dir el que... Sí, gràcies. Felicitats i molts encerts. Voldríem aprofitar aquest torn de paraula per explicar aquest vot en blanc. Bàsicament s'expliquen dues raons. La primera, entenent que estem davant d'un tràmit administratiu i nosaltres ho entenem així. La votació que havíem de fer ja la vam fer al juny del 2019 al ple d'investidura on va sortir elegit el senyor Enric Mir i Piferrer i on el grup municipal de Junts per les Borges ostentava a partir d'aquell moment l'alcaldia i podia conformar equip de govern. Entenem que el d'avui era una altra cosa, no era una votació, diguéssim, de naturalesa política, sinó que aquest ple, bàsicament, dona forma administrativa, diguem, a un relleu a l'alcaldia que es dona per renúncia del senyor Enric Mir, que per tant era una altra cosa. El vot en blanc expressa d'entrada això d'aquí. Sí que voldríem que ens permetéssiu fer un parèntesi aquí. Si mai es torna a donar una circumstància com aquesta, de relleu a l'alcaldia, de relleu pel que dieu programat, seria bo que s'informés adequadament a la població en temps i forma. Tant si ho ha de fer Junts per les Borges, si ho ha de fer Vots per la República, si ho ha de fer qualsevol altra formació política. És el que sol passar als municipis d'arreu de Catalunya quan hi ha una circumstància com aquesta d'aquí. Si és que és una circumstància prevista, repeteixo. Per què? Perquè aquell procés electoral guanyarà, diguéssim, en musculatura i en qualitat democràtica, en fa l'efecte. Per tant, si mai es torna a donar una circumstància com aquesta, doncs seria bo que el conjunt de forces polítiques que es presentessin en aquell procés electoral n'informessin adequadament. Per això, precisament, perquè en aquell moment Junts per les Borges Blanques tenia l'oportunitat, diguéssim, de guanyar musculatura, però no només Junts per les Borges, sinó de dotar de musculatura en qualitat o en termes de qualitat democràtica aquell procés electoral. La segona raó té a veure amb la manera que té aquest vot en blanc d'expressar un vot de confiança. És a dir, tant de bo hi hagués hagut, diguem, un document de negre sobre blanc que expressés, diguéssim, un esquema de treball en equip. No estem parlant d'entrar a l'equip de govern, però sí de treball en equip. Aquest document, diguéssim, no existeix. Hi ha, pel que sembla, bona voluntat, però no hi ha res escrit. El vot en blanc també vol expressar això, un vot de confiança, diguéssim, amb mirar de canviar les dinàmiques, diguem, de treball que hi ha hagut amb aquest consistori durant massa anys, segurament. Gràcies i repetim, molts encerts.
Bona tarda. Borgencs, borgenques i amics de les Borges en general. En primer lloc, vull agrair als meus companys regidors i regidores, al Jordi, a la Maria, al Daniel, l'Ariana, la Maricel, l'Oriol, al Josep, a la Maria Eugènia, al Salvador, a la Montserrat, a la Marta, a l'Enric i també al secretari per la seva presència avui aquí. També saludar a l'exalcalde l'Enric Mir, al secretari de Territori i Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, l'Isidre Gavín, i al president del Consell Comarcal de les Garrigues, l'amic Jaume Setó, així com a la resta d'autoritats i personal municipal tècnic que avui ens feu l'honor d'acompanyar-nos. Voldria iniciar aquest discurs de presa de possessió exterioritzant l'emoció que sento per haver estat escollida alcaldessa de les Borges Blanques. En aquesta sensació s'hi barregen sentiments molt variats, fonamentalment de gratitud, satisfacció i d'una grandíssima responsabilitat per ser nomenada avui, dimecres 18 d'agost de 2021, alcaldessa de les Borges Blanques. Tot seguit, vull donar les gràcies a tots els veïns, familiars i amics que avui voldrien assistir i hauran de veure l'acte des de les seves cases a causa de la necessària limitació d'aforament per la prevenció de la pandèmia. Agrair també el suport incansable de la meva meravellosa família amb qui comparteixo la vida. Gràcies per tot al Raül, a la Sònia, a l'Ivan i ara també a la Judit i al Joel. Gràcies pel vostre suport incondicional. A continuació, voldria anomenar algunes persones que han marcat la meva vida i que amb el seu mestratge i inspiració m'han ajudat a arribar fins aquí. En aquest sentit, voldria agrair a l'altra alcaldessa que he tingut les Borges, a la Carme Benet, qui va obrir el camí que jo avui emprenc i, curiosament, va ser precisament ella qui em va venir a buscar i em va iniciar en el món de la política. També agrair el suport incondicional, la complicitat i els savis consells que m'ha donat sempre que l'he necessitat l'amic i el regidor Francesc Mir. Bé, avui agafo formalment el relleu a l'alcalde Enric Mir. Després de més de 10 anys al seu costat i que, com passa a les millors famílies i entre els bons amics, hem tingut dies de tots. Hem rigut molt i també hem discrepat, però amb el que realment em quedo és amb tot el que m'has ensenyat i he après de tu, que no és poc. Gràcies, Enric, de tot cor. Gràcies de tot cor per tot el que he pogut créixer amb tu. Has estat un alcalde que ens has deixat el nivell molt alt, amb molta feina feta i per a molts el millor alcalde de la història borgenca, recolzat per un equip espectacular, que ara tinc la sort de tenir amb mi i reforçat amb la incorporació de l'Oriol Satorra. Una gran persona, il·lusionada i compromesa, que avui s'estrena en aquest consistori. Benvingut, Oriol. Sorts, encerts, ens tens a tots amb tu. Estem al teu costat per tot el que et convingui. Moltes gràcies per ser-hi. Com a alcaldessa, trobareu en mi una persona propera, humana, que sap escoltar la gent i els seus neguits. Una persona sempre a la vostra disposició, com he intentat fer fins ara. Una alcaldessa sensible davant les agressions sexistes contra les dones, convençuda de la necessitat de continuar apostant per la justícia social, per la responsabilitat mediambiental i la gestió sostenible del nostre entorn, que busca l'excel·lència i l'eficàcia en la gestió de l'Ajuntament. La porta del meu despatx sempre estarà oberta. Tindreu una alcaldessa molt accessible i planera, a qui podreu plantejar aquelles inquietuds que bonament puguem atendre, així com propostes i iniciatives. Per sort, a casa nostra tenim molt present l'immens llegat polític i social que ens va deixar el president Macià. I sabem que els catalans hem de saber fer-nos dignes de Catalunya. I en un dia com el d'avui, també voldria renovar el compromís insubornable de les regidores i regidors de Junts per les Borges amb la fi de la repressió contra els independentistes catalans i el retorn dels exiliats i la lluita per aconseguir un referèndum d'independència lliure i democràtic i que les urnes comptin fins a l'últim vot dels catalans i catalanes.
També continuarem defensant la llengua i els nostres drets, així com la llibertat d'expressió individual i col·lectiva per portar el país fins al nostre màxim anhel, que és la independència. Igualment tenim clar que nosaltres hem estat elegits regidores i regidors i sabem que la nostra taxa és i serà la gestió dels serveis del nostre poble. Com deia un sensacional eslògan de fa uns anys, Catalunya comença al nostre Ajuntament. I igualment som del tot conscients que, com explicava el grandiós Pau Casals, hem de defensar els nostres drets, però també tenim obligacions a complir. A Junts, que és un partit nou, tenim la sort de tenir molts lideratges i referents inspiradors, com el d'en Josep Rull, de qui, entre moltes coses, he après que el món no és una herència que rebem dels nostres pares, sinó un préstec per avançat que ens fan les nostres filles i fills i que els hem de tornar amb interessos. D'altra banda, tampoc voldria passar per alt que hem tingut un darrer any i mig molt dur. Com tothom sap, degut a la pandèmia que s'ha encarnissat fortament amb el nostre poble i amb la resta del món i que ha limitat alguns dels nostres drets i llibertat. Per part nostra, hem posat tots els recursos disponibles per evitar la seva expansió i propagació i hem mirat de reduir tant com hem pogut el seu impacte social i econòmic en les famílies borgenques. A la vegada, hem vist en la gent de les Borges un gran valor social i d'ajuda als altres. Es va muntar un grup de voluntàries, de pagesos i d'altres entitats i col·lectius locals que decididament van donar-ho tot per ajudar els més febles. I ells ens han fet veure la grandesa del nostre poble davant de les majors adversitats. Volem sortir d'aquesta pandèmia tan present en les nostres vides i volem ajudar amb la reactivació econòmica donant ple suport al teixit empresarial, la pagesia i l'estratègic sector oleícola, la nostra agrupació de comerciants i els autònoms i emprenedors borgencs. Sabem que, donant suport a aquests sectors i posant recursos econòmics, podem sortir reforçats d'aquesta crisi. Les Borges ha de seguir sent un poble d'oportunitats, especialment per a la gent jove, amb accés a l'habitatge digne i amb possibilitats de realització professional pels quals permetin que el nostre jovent no hagi d'allunyar-se gaire del nostre poble per trobar una feina si el que volen és quedar-s'hi. Per això, necessitem seguir ampliant l'oferta formativa especialitzada alhora que hem de facilitar la creació de llocs de treball amb valor afegit. Hem de creure amb l'orgull de poble. Les Borges serà el que les borgenques i els borgencs vulguem, ja que som un poble amable, pròsper, que ha de tenir al capdavant la justícia social de les seves persones. Per això, cal que també donem les gràcies a les persones grans que han volgut envellir en el nostre poble, perquè elles sempre han cuidat dels altres i han contribuït a tenir un poble magnífic com el que tenim avui. En aquest sentit, també vull deixar clar que treballaré perquè l'urbanisme del nostre poble sigui càlid i sense barreres arquitectòniques, així com perquè els serveis i l'atenció al ciutadà siguin excel·lents. Per aquests pròxims anys tenim un projecte clar de mandat municipal, ple d'il·lusió i ambició per seguir modernitzant, transformant i impulsant la creació de riquesa i ocupació de les Borges. L'augment de sòl industrial disponible i la millora dels serveis als polígons són dues de les prioritats i estan al mateix nivell que l'augment del parc d'habitatge social a disposició de les famílies en risc de vulnerabilitat i l'increment, tant com sigui possible, de la qualitat dels serveis i l'atenció a la nostra gent gran. També volem seguir construint nous i encara millors equipaments esportius, com una pista esportiva a l'aire lliure i un skate. I els culturals, amb una sala polivalent i una lluita incansable per trobar el finançament necessari per a fer el teatre municipal. També volem unes Borges blanques encara més amables, amb els que hem apostat per viure-hi i conviure-hi. I per això seguirem desenvolupant el pla per fer més segura la mobilitat urbana, per a continuar eliminant barreres arquitectòniques i per a tornar a asfaltar les voreres més deteriorades. En definitiva, estem convençudes i convençuts que cal seguir duent a terme l'ambiciosa transformació que volem pel nostre poble. Un poble encara més net, amb un manteniment dels seus carrers excel·lent que tingui cura del patrimoni i en el qual les places, parcs i jardins siguin un reflex d'orgull de pertinença. Finalment, em comprometo a ser una alcaldessa transparent i a liderar una ciutat on l'Ajuntament sigui de tots i totes, on tots els grups polítics, regidores i regidors siguin escoltats, perquè encara que tinguem projectes i idees diferents,
Tots treballem pel nostre poble. Ja em coneixeu i sabeu que no sóc persona de discriminar ningú per les seves idees o pensaments. I voldria que el nostre veïnat se senti atès i escoltat. La ciutadania ha de saber en què ens gastem els seus recursos fins a l'últim cèntim i veure que les Borges està sempre per davant de qualsevol partidisme. I ara, per acabar, i en nom de tot el nou equip de govern, voldria llegir el vers final del problema, inici de càntic en el temple de Salvador Espriu, que diu: Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Estem a la vostra disposició. Moltes gràcies a tots. I ara, si algú del públic vol intervindre, li podem passar la paraula. Com ho fem, això? Que passem cap allà al micro? No? Vine cap aquí. Bona tarda a tots i a totes. Jo penso que per al·lusions havia d'intervenir, sobretot quan Josep Ferran ha fet al·lusió a la meva persona i sobretot també des de la Núria felicitar-li, donar-li l'enhorabona perquè si bé és cert que s'ha trobat un camí una mica més aplanat que quan ho vam iniciar, també és veritat que les coses s'han complicat durant aquests anys. Ha parlat de la pandèmia, parlaré de les restriccions a nivell d'intervenció, la minvada també de competències de part del govern central per problemes també d'austeritat pressupostària i més. I sobretot felicitar-li i donar-li l'enhorabona perquè no és fàcil, amb les condicions actuals a nivell general, tindre la valentia i el coratge d'assumir una responsabilitat com és l'alcaldia i en una ciutat com la de Borges, que per experiència us puc dir que és molt exigent a nivell de voluntat de compliment de part de qui ho vol assumir. I la Núria té totes les predisposicions per poder dur a bé aquesta responsabilitat i no ens ha cabut cap dubte a ningú de tots nosaltres, parlo per mi, però segur que també puc parlar en nom de tots els regidors de l'equip de govern, perquè fos ella la successora natural en clau de relleu a nivell de mandat de govern. Entenent i ara responent una mica a les al·lusions que n'ha fet el senyor Ramon Ferran, que hi ha temes que no es poden tampoc externalitzar d'una manera contundent per les xarxes i, si més no, s'han de portar des d'una certa discrecionalitat, que és el que ens ha caracteritzat sempre com a equip de govern, fer les coses pas a pas, com les formigues i intentant bastir alguna cosa sòlid com a projecte i com a model de ciutat. I en aquest sentit, escau dir que, tal com havíem parlat ja la campanya electoral passada, enteníem que 10 anys al capdavant de l'alcaldia era motiu suficient per poder donar l'oportunitat al que s'ho mereixeix a nivell d'equip de govern en clau de relleu. I entenent que la Núria tenia tots els números, per això la vam llegir també de primer tinent d'alcalde, i entenent també que després de 10 anys el que hem de donar és oportunitat als membres del govern per poder assumir les responsabilitats que toquen, des del coratge i sobretot des de la responsabilitat, com he dit abans, amb clau d'il·lusió, de sàvia nova, i això és el que correspon fer al capdavant d'un consistori com és el de les Borges. I, per tant, aclarir aquests conceptes, desitjar-li molta sort i molts encerts, els regidors li faran costat, n'estic segur, i sobretot, la ciutat s'ho mereix, el poble s'ho mereix, però també, després de 10 anys, això acabi, d'alguna manera, impregnant el caràcter d'una persona i entenc que després de 10 anys hem de fer mostra de generositat i deixar pas a la generació futura.
En aquest sentit, també felicitar l'Oriol Torre per poder assumir una responsabilitat al davant del consistori. Tindràs exigència a nivell de dedicació i d'interès pel municipi, però entenc que és una de les feines més boniques que hi ha a una ciutat, ser regidor, ser alcalde, i en aquest sentit animar-te també, tot i que t'ajudaran els companys, doncs en veure que el futur d'una persona passa també per l'experiència al capdavant d'un consistori. Per tant, en aquest sentit, fer una crida a tots els que vulguin comprovar, experimentar i sobretot en clau de responsabilitat a l'Ajuntament, perquè vist des de fora pot semblar una cosa, gestionar-ho des dins és molt més complicat, complex, i cada vegada les normes són molt més restrictives i això més ho saben els que regeixen un Ajuntament i que han pogut tindre la sort al pas dels anys i les dècades ser en aquesta casa. Per tant, en aquest sentit, demanar també a l'oposició que en clau de lleialtat posi tot el que pugui al costat de l'equip de govern, perquè al fi i al cap és la ciutadania que ho acaba pagant, és la ciutadania que es mereix tota la nostra atenció i respecte i, per tant, animeu-vos a tots vosaltres a fer un equip sòlid, fort i un projecte de ciutat com no s'ha vist. Per tant, alguns ho han volgut encarrilar, d'altres a fer la feina i, sobretot, molts ànims, molta unitat i molta sort a tots. Moltes gràcies. Sí, i tant. Gràcies. Bé, jo com a president del Consell Comarcal no vaig tindre l'oportunitat d'agrair l'Enric el dia que va plegar perquè no hi era, però bueno, saps que tot el meu suport i el meu agraïment. I voldria, per descomptat, felicitar la Núria, perquè espero que sigui una bona alcaldessa de Borges, com ja vam tindre referent fa uns anys, i que totes les decisions pensis que també són a cal de comarca, perquè com a capital que sou de la comarca, les decisions que podeu prendre en aquest Ajuntament ens poden afectar tota la comarca i esperem que les feu sempre en positiu. Moltes gràcies, molta sort i felicitats. Moltes gràcies. Doncs bé, si no hi ha ningú més que vulgui prendre la paraula, aixequem la sessió i donem el ple per finalitzat. Moltes gràcies a tots per venir.